Així és com s'han començat a enderrocar el que en la darrera etapa de l'antiga escola del Carme van ser les aules de secundària de l'Escola Pia de Caldes. És el primer pas de la reforma d'aquest edifici de propietat municipal des de 2021, que ha de convertir l'antic centre en un centre sociocultural al cor del casc antic. L'alcalde l'ha definit com un dels projectes més importants del mandat, amb un pressupost de més de 2,5 milions d'euros, un 80% dels quals es financen amb fons europeus. Perquè estem parlant de més de 2,400 metres quadrats que intentarem, que procurarem retornar a Caldes de Montbui en un equipament que estem convençuts que revitalitzarà el nucli antic i que serà també molt emblemàtic, perquè aquesta va ser l'escola de molts calderins i moltes calderines i una escola que havia quedat tancada des del 2015 que volem que torni a tenir vida amb diferents activitats, amb diferents espais, amb diferents iniciatives. L'edifici no s'enderroca, sinó que s'intervindran diversos espais per rehabilitar-los. El material de les antigues aules, com aquestes pissarres, es situen ara a l'antic pati, que es convertirà en una plaça oberta a la ciutadania. Quan estigui reformat, acollirà espais com una sala d'actes polivalent, espais socials, locals per entitats i serveis com el jutjat de pau o Ràdio Caldes, i revitalitzarà el casc antic. Tindrem espais que creiem doncs, que podem impulsar cap a un futur de tecnologia o de robòtica, i també es pot tenir això aquí dins. No? Ara parlava de totes les coses amb tants de metres quadrats que tindrem, però sobretot per això, perquè és una remodelació, és una renovació d'un espai que és centenari. L'alcalde i la seva sòcia han qualificat el dia de simbòlic i emotiu per tots els que han estat exalumnes d'aquest centre, com ells mateixos. Els treballs s'acabaran a finals d'any.